Aquest és el moment en què el propietari de la finca on va morir Jaume Ensenyata i migdia mostra a alguns coneguts el cotxe que va esclafar el mecànic. Ensenyat havia demanat permís al propietari per entrar als terrenys i arreglar el 4x4. Quan estava davall el vehicle, el crit va cedir i el cotxe el va esclafar. Le metió unos gatos y una borriqueta. Y el gato lleva una ruedecita. Y él lo puso encima de la madera. O se ve que con la pieza, lo que sea, se fue un poco a poco el coche y no estaba calzado. Y entonces cayó, se borcó el gato y esto es cuando cayó el coche encima. I la borriqueta i tot, se cayó para abajo. Al barri en Dritxol del mecànic, els veïnats no se'n poden avenir. Yo conocí mucho a mujer de ella, niña, porque todo el día por la mañana nos vemos por aquí, que vive enfrente a casa de ella, ¿sabes? Una pena. ¿No? Una pena. Mucha pena porque, oye, es una persona joven y ya está, mucha pena. Jaume Ensenyat anava habitualment en aquell local, on no s'expliquen què va poder passar ahir migdia. Home, no és molt normal ficar-te bé d'un 4x4 enmig d'una marjada. O jo no hi m'hi fico. Ah, sort un accident de feina o una imprudència. Jaume Ensenyat va néixer el 1964 i tenia planejat casar-se en segones núpcies el 10 d'abril. Deixa dues filles de 17 i 6 anys. La policia judicial de la Guàrdia Civil de Calvià s'ha fet càrrec de la investigació.